Moltes vegades es parla de dinamitzar com a paraules buides. No? Nosaltres hem cregut que un dels factors que potser és més fàcil, però alhora més complexa de cara al propi comercial per dinamitzar és la seva façana comercial. La façana comercial de Rubí no solament és la façana comercial pròpiament de l'activitat econòmica, sinó que és la façana comercial de la via pública, d'aquest espai públic que tots coincidim sempre que és l'espai de convivència de tota la ciutat i de la ciutadania de Rubí. Facilitar que el comerç que de debò vol posar-se al dia i vol fer que la seva façana sigui atractiva, el que està fent és que sigui atractiva pels seus consumidors, pels seus clients, però també és atractiva per la nostra ciutat. Volem posar molt èmfasi que el comerç, més enllà de generar activitat econòmica, el que fa és fer imatge de ciutat. De cara a l'associació de comerciants i els mateixos comerciants, volem donar un pas més d'alguna forma amb refrescar aquesta activitat que porten a terme, fent que siguin capaços de tenir algun tipus de tarja, algun tipus de vincle entre ells, fent que el primer client sigui el mateix comerciant. Aquest és un plus que han d'afegir a la seva activitat, de manera que ja més concretament ajudarem a que l'associació de comerciants sigui capaç de generar més massa crítica, de generar més associats, i com fer-ho? Doncs adonant-se'n que els primers clients amb els que han de treballar són els mateixos comerciants. Crec que el meu coneixement sobre la matèria de portar un negoci a Rubí, de conèixer tots els botiguers que pertanyem a Rubí i conèixer i ser rubinenca de tota la vida, doncs també et dona una visió molt àmplia de com estan les situacions i de quines són les necessitats que tenim uns, des del punt de vista darrere el taulell i des dels que estem a fora. I per suposat estic totalment d'acord amb que hem de tirar endavant una ciutat de la qual sempre he estat orgullosa i que sempre m'han dit, però tu ets de Rubí? Sí, jo soc de Rubí, i crec que hem d'esforçar-nos i lluitar perquè aquesta ciutat tiri endavant i es pugui comparar amb qualsevol altra.